La Garriga ha aprovat al ple d'aquest dimecres la incorporació de gairebé 2 milions d'euros del romanent de tresoreria del pressupost del 2018 a inversions dels comptes del 2019. Entre les partides previstes destaquen 130.000 euros a la Festa Major, 48.000 euros més per reparar la coberta de l'escola Pinatons i 315.000 per expropiar una part del Passeig Congost per urbanitzar la zona. Tota l'oposició, menys Solidaritat, que s'ha abstingut, ha votat en contra i han criticat la mesura. El socialista Àlex Valiente ha acusat directament l'equip de govern de mentir i d'incomplir el pacte a canvi que ell votés el pressupost. La CUP, Ciutadans i Iniciativa, per la seva banda, han lamentat la poca participació. D'altra banda, el ple ha aprovat per unanimitat les bases reguladores d'ajuts econòmics per llogar a través de la borsa d'habitatge del consistori, on el preu de lloguer serà un 20% inferior al de mercat per fomentar lloguers a preus raonables. Entre les bases es preveu una assegurança gratuïta pel contracte de 5 anys i defensa jurídica en cas d'impagaments. Els llogaters, per la seva banda, hauran de fer el pagament d'un sol mes de fiança. Relacionat amb aquest punt, el ple també ha tirat endavant les bases que regularan les ajudes a les reformes que es facin a habitatges que precisament es lloguin a través de la borsa. Això permetrà als propietaris finançar fins a un 80% de les obres de millora de l'immoble a llogar, fins a un màxim de 3.000 euros. El ple també ha servit per aprovar la incorporació d'Albert Jiménez com a nou regidor, ocupant la vacant que va deixar Meritxell Budó.